Cinquena qüestió. Quina d'aquestes dates li resulta més suggestiva? 17 de juny del 2013. Frank Smith descobreix el plasma de l'eterna joventut. 25 d'abril del 2017. Mayra Gómez-Kem rep els primers extraterrestres al seu programa de televisió. Es diuen E.K. i Hoa i resideixen a Venus. La segona. El 25 d'abril. La segona? Sí. També? Mayra. Sin duda ninguna. ¿Quién quiere ser eternamente joven? ¡Qué aburrimiento! I, a més, hi tornava a veure la pista de la ciència-ficció. La ciència-ficció estava dalt. És que escuchan bien. Li agradaria realment rebre un parell d'extraterrestres al programa. M'encantaria, però tens que tirar tanto. Doncs a veure si es presenten abans per aquí. 5 a 5...